Construcció de la nova vorera, camí d'Olesa a Vallirana, lot 1. No sé, senyor secretari, també a Vallirana. Proposta d'incubació d'expedient de modificació del contracte d'obres, estabilització de talussos i construcció de nova vorera, lot 1. Es proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, iniciar l'expedient de modificació del contracte d'obres, estabilització de talussos i construcció de nova vorera, lot 1. Donar audiència al contractista per un termini mínim de 3 dies amb trasllat de l'informe emès i de la proposta de modificació perquè es presentin les al·legacions que estimin pertinents. Tercer, delegar a la Junta de Govern Local la resolució d'aquest procediment de la qual se n'ha de donar compte al ple a la propera sessió que s'ha de fer. Molt bé, gràcies. Vols comentar alguna cosa més? Sí, no. L'obertura d'aquest expedient, al igual que l'obertura de l'expedient següent, que es corresponen al 2, correspon al raó de que un cop van començar a fer les obres d'estabilització de talussos del carrer Diputació, doncs en alguns, a l'obertura d'alguns esbornals es va detectar que en alguns punts la claveguera o el tub que passa per sota de la carretera per treure l'aigua estava en un estat, estava xerrat, i llavors va implicar que es van tenir que incrementar les obres en aquest punt, i per tant, per deixar-ho acabat, doncs hi ha un increment en aquest punt concretament, que són 3.000, bueno, jo poso aquí, hi hauria una modificació de contracte de 3.088 euros. I per tant, com que l'òrgan que ho va aprovar va ser el ple, doncs es presenta el ple per iniciar aquest procediment i després posteriorment per aprovar-lo. Molt bé, moltes gràcies. Algú vol comentar alguna cosa? Nosaltres volem fer les següents preguntes. Aquesta obra ja està realitzada, doncs? L'obra de millora s'ha realitzat? S'ha fet obra imprescindible, no el mateix. D'acord, llavors demanem conèixer la data d'aquesta instància que es fa referència a la direcció de l'obra, a quina data es va presentar. M'acaba de dir que ja s'han realitzat, llavors quan s'han autoritzat i quina obra han autoritzat la tirar les obres endavant. I tampoc entenem el punt tercer, que és una competència que, com acabes de dir, que és la ple, de la de la Junta. Si la competència és del ple, diguéssim el ple, entenem doncs que també hauria d'acabar el ple. Sí, però llavors segurament implicaria com un compre extraordinari, i com que això ja s'ha fet i al final el que s'ha de fer és al final de l'obra, doncs per agilitzar els tràmits, s'ha considerat que haurem de passar pel ple i no ser una modificació, que no és una modificació substancial, sinó que és un afegitó que s'ha trobat d'una millora, o sigui, no és una millora, sinó que són obres substancials que s'havien d'haver fet en aquell moment, perquè quan acabi la raça es van trobar que el tubus estava malament, doncs es considera que per l'Ajuntament de Govern es pot aprovar per agilitzar els tràmits, senzillament. Hi ha algun termini que impliqui que haguessin de fer un ple extraordinari d'aquí 15 dies i no poguéssim esperar l'ordinari? L'obra ja està feta? L'obra ja està feta, l'empresa ho ha fet i està presentant les certificacions d'obra corporal, quan el govern ho podem tenir acabat millor. No veig si no veig la cosa, però... Acabar, no tanquen temes. Molt bé, aprofitant que s'ha fet ple, s'ha posat en ple, podria haver esperat, com així, segurament podria haver esperat. El punt 3, diu que demanem les competències del poder, del govern, si es pot esperar a la finalització de l'expedient, el ple ordinari, no veig per tant. Ja acabem abans i ja està. Algú vol comentar alguna cosa? Bé, aquest punt s'ha de tractar conjuntament com amb el punt següent, perquè és el mateix tema. Per una banda són els 3.000 euros d'aquests del primer lot i després hi ha un altre de 10.000 euros per al segon lot. Nosaltres entenem que en relació a aquesta, diguem, a l'incoació d'aquest expedient, d'aquesta modificació de contracte, ho entenem com una competència del ple. És evident que el ple està per que havia aprovat la licitació en aquest moment, perquè aquesta licitació està per sobre del 10% dels recursos ordinaris que té aquest Ajuntament. I per tant, totalment d'acord en que és competència del ple. Nosaltres també entenem aquest increment, perquè evidentment jo, com veïna d'allà, veia les condicions que hi havia, s'han tingut que obrir alguna sortida d'aire també, a més, i bueno, a vegades en aquestes obres és veritat que hi ha actuacions sobrevingudes, hi ha avisos ocults, i a vegades també hi ha una mica de falta de treballar diguem, el projecte des dels serveis tècnics de l'Ajuntament. També pot ser que no s'hagi treballat aquest projecte d'una manera més aturada. Per tant, per tot això ho entenem.
El que no entenem, i ho acaba de comentar el regidor del Bòfic, el senyor Cuscó, és la part resolutiva, aquest punt 3, que parla de delegar a la Junta de Govern la resolució d'aquest expedient. Nosaltres entenem que la majoria de les coses són delegables, excepte algunes que són indelegables i aquelles no es poden tocar. Però de mica en mica anem buidant el contingut dels plens municipals i al final farà que vinguem aquí els regidors, que estem una mica més enllà de la participació ciutadana, que d'això ja parlarem, que al final vindrem aquí per aprovar mocions d'índole nacional, de política nacional i pot ser de política internacional. Però el que és realment la gestió d'Obresa, al final nosaltres ja no tindrem competències complets, perquè cada vegada anem delegant a la Junta de Govern totes les competències i estarem aquí per aprovar unes ordenances, que sempre una ordenança com aquesta, que es fica d'aquesta manera, o bé per aprovar el pressupost municipal i res més, pràcticament res més. I això és el que no pot ser. Nosaltres volíem demanar al senyor alcalde i a l'equip de govern a veure si es podia suprimir aquest punt 3. Nosaltres estem d'acord totalment amb les obres, estem d'acord amb aquestes actuacions sobrevingudes, perquè entenem que es poden donar en qualsevol obra, fins i tot a nivell domèstic es donen aquestes situacions. El que entenem és que, bueno, que sigui a l'òrgan que aprovi tot això, també que sigui al final totalment el ple, amb el seu inici, amb la seva licitació, amb aquesta proposta i sense delegacions. Crec que l'equip de govern ho podrà fer així, si és així nosaltres votarem a favor, si no és així tindríem que votar en contra, i ha quedat molt clar i ha d'estar recollit en acta que el nostre vot no aniria en contra de l'obra en si o de l'increment en si, sinó concretament d'aquest punt, i en aquest cas demanaríem al regidor Vico que quan doni la informació faci un ús correcte de la informació i no doni la sensació de que la Convergència està en contra d'aquesta obra. És concretament aquest punt. Jo crec que l'equip del govern, en aquest sentit, perquè la gestió ja està feta i per tant no hi ha cap inconvenient en aprovar-ho al proper ple ordinari, i això és el que volíem demanar, que aquest punt 3 es retirés d'aquesta proposta i que sigui el ple, amb la seva delegació completa i competent, el que dictamini que es finalitzi aquest expedient. Molt bé, moltes gràcies. No sé si el senyor secretari té algun argument de naturalesa operativa que comentar respecte si el fet de tornar aquesta competència al ple o com ho veu. A veure, des d'un punt de vista legal, que és el que em pertoca, valorar, vull dir, tant legal és la delegació de la Junta de Govern com deixar-ho sense delegació, vull dir, el fet de que s'hagi de fer o no, doncs és competència del ple decidir-ho. De fet, totes les competències de licitació del ple es poden delegar a la Junta de Govern. En aquest cas, quan es va fer el participat municipal no es va delegar, i per tant la competència per licitacions superiors al 10% de recursos ordinaris, doncs és del ple. Ara, això és així, i de la mateixa manera, bueno, tant es pot delegar com no, vull dir, és una decisió, diguem, del ple. El que sí que penso és que si no es delega, esperar al ple del maig és com una mica tard, perquè això, l'expedient s'hauria de tancar ja. Però bé, no podem... No, perfecte. Aprovada per un òrgan. Bueno, precisament, que ja hem tard. Llavors, bueno, és la meva opinió, però sí, bueno, això que simple i decideixi que m'hi oportú. Sí, el proper comentari que farem aquí tots plegats és precisament aclarir tota aquesta participació. No, i evidentment és que la participació sigui real. A mi això em deixa indiferent. Sí, però agradable, però que no siguin tantes coses desagradables, perquè si no tindrem aquí a fer un cafè, o sigui, no. No sé, ho demanem, eh? Jo, en aquest sentit, l'únic que vull dir és que
no s'està intentant buidar de competències al ple, perquè senzillament això, com hem dit, és una obra que en el seu moment els directors d'obra i els responsables de l'obra van dir que s'havia de fer, que s'havia de fer en aquell moment, perquè si no s'estaria aturat, i per tant es presenta al ple amb uns imports concrets, ara mateix, amb uns imports concrets de 3.088 amunt i l'altre 10.000 i pico, i l'únic que es diu és que ara hem d'obrir un procediment, el contractista té 3 o 4 dies per presentar al·legacions, evidentment no les presentarà perquè ja ha presentat les certificacions d'obres per cobrar-les, i quan això es substanci es tancarà l'expedient. O sigui, merament és dir, escolti, facultin a la Junta de Govern perquè quan això, aquest senyor, passin aquests dies, s'esgoti el termini, es pugui tancar l'expedient amb els imports que avui estem aquí votant i que qualsevol dels grups pot votar a favor o pot votar en contra dels imports d'aquesta obra. Pot dir, escolta, jo no considero que el procediment sigui adequat i per tant està aquí. Vull dir que al final serà un tema purament administratiu, que el ple del dia 31 de maig o 30 de maig o quan toqui, vinguem aquí i diguem, escolta, amb això queda tancat i per tant aprovem el tancament de l'expedient. Vull dir, no aprovem imposts, no aprovem si es faran més o es faran menys hores, després hi ha una altra part d'aquest procediment que sí que són les millores que presenta que proposa l'empresa, que aquestes sí que són millores que haurem de debatre i haurem de veure si estan d'acord amb pressupost, però amb aquest tema, que és una obra feta, que és una obra ja certificada i que el contractista està esperant perquè li paguem, entenem que si aquí aprovem aquests imposts i que estem d'acord, o hi ha una majoria que estigui d'acord, nosaltres és un punt purament administratiu que és tancar l'expedient. Demanem aquesta delegació, no demanem que la Junta de Govern pugui modificar aquest expedient, pugui incloure altres imposts, pugui fer. Els imposts estan aquí, els tenen vostès a la documentació i són els que són. És un pur tràmit administratiu que la pròpia Junta de Govern d'aquí 15 dies puguem dir, escolta, tanquem aquest expedient i aprovem la certificació. No, ja està, no és buida de competències. Vull dir, és un tràmit administratiu. Bueno, si volen fer aquest tràmit administratiu al ple, no hi ha cap problema que el fem, però al final no aportarà res. O sigui, aquest ajornament d'aquesta decisió al proper ple d'aquí un mes no aportarà res de nou al que puguem fer ara. Bona altra fèria, jo no tinc cap problema. Al final, si això passa per aquí, és perquè el secretari ens ha dit que aquest era el millor procediment. Ja està. O el més ràpid, no el millor, perquè ja ho ha deixat molt clar que es podien fer tots dos. No hi ha cap interès d'amagar ni de res. És més, saben vostès que poden participar en determinats aspectes de les juntes de govern, poden participar, per tant, el dia que es parli d'aquest tema, vostès poden venir i ja està en el debat, com per veure que s'està complint els manaments del ple, però si volen que retirem el ple. No discutirem per retirar aquest punt, es retira i ja està. D'igual manera, regidor, que és un pur tràmit administratiu, des del punt de vista de l'oposició, també és un punt tràmit democràtic, és de participació, sí, sí. Perquè no hi ha una ratificació després al ple del mes de maig. Sí. Hi ha un donar compte. Bueno, ha fet això. Ho hem fet com es va aprovar aquí, que ningú pugui dir que no s'ha fet com es va aprovar. Si estem d'acord, a veure, si al final anem a parar tots al mateix punt. A veure, nosaltres estem a favor i votarem a favor. Ara, concretament, amb això no, perquè nosaltres sí que entenem que sí, que hi ha un buidat amb les competències. Nosaltres considerem que era una mostra de bona voluntat cap a l'empresa que ha fet les obres, que les ha fet amb un temps... Però ja està aprovat, regidor, si ja... No, sí, però sap el que passa, que fins que això no està aquí no se li pot pagar. I si el 30 de maig, fins al 30 de maig, això no s'aprova, fins al 30 o sigui, ens anem un mes més de que l'empresa... Però si encara s'han de fer aquestes actuacions d'increment o de millora d'obres, al final... Això és factura a part, perquè està celebrat si hi ha pressupost. Però bé, no ha de retirar, cap problema. Vull dir... Sí, no hi ha cap problema. Retira el punt número 3, tant del punt 4 de l'ordre del dia com del punt 5 de l'ordre del dia, el secretari. Bueno, primer tema aquest. Sí, llavors passaríem amb aquesta esmena de retirar el punt número 3, passaríem a votació d'aquest punt número 4. Vots a favor del punt número 4. Queda aprovat per 8 vots a favor. Molt bé, ara passaríem al punt número 5, proposta d'incubació d'expedient de modificació de contracte d'obres, estabilització de talussos i construcció nova obrera del camí d'Olesa a Vallirana, bloc 2. Aquí també hi ha el secretari. Proposta d'incubació d'expedient de modificació del contracte d'obres, estabilització de talussos i construcció nova obrera, bloc 2. Es proposa el ple de l'Ajuntament l'adopció del següent acord. Primer, iniciar l'expedient de modificació del contracte d'obres, estabilització de talussos, construcció nova obrera, lot 2.
Segon, donar audiència al contractista per un termini mínim de 3 dies amb detall de l'informe mèdic i de la proposta de modificació perquè es presentin les al·legacions que s'escrivin pertinents. Tercer, realitzar la Junta de Govern Local la resolució d'aquest procediment de la qual se n'haurà de donar compte al ple en la propera sessió que s'ha dit. Bueno, aquesta és la proposta. Si hi ha un extra o un tercer punt... El volum és el mateix. El volum és el mateix, per tant, va, faríem... Esclar, també aquest punt. Faríem una mica el mateix. Pots explicar pràcticament alguna cosa? Jo demanaria també que s'afegeixi la data o el número d'entrada de la instància, perquè posar la instància presentada poden haver diverses i pot crear confusió. El que tampoc estem d'acord i no compartim és la motivació que s'exposa en aquest punt, no? Parla que es va donar el cas que no hi havia documentació de l'Ajuntament com a justificació que no s'hagi previst el projecte al tema de les canonades i parla que, donat que durant el boom de la construcció durant molts anys es van realitzar un gran nombre d'abocaments, com si hi hagués abocaments els haguessin fet els veïns mentre feien les cases i tiraven una ronella. Els abocaments aquests tots saben com van anar, va ser una empresa que ho va abocar i l'Ajuntament tenia constància, vull dir, hi ha un projecte dalt, hi ha un conveni que s'ha tirat i tot, vull dir, nosaltres el que demanaríem és que s'eliminés el redactat que va des de la tècnica fins al punt on te parla d'aquest, no? De que va ser conseqüència aquest abocament del boom urbanístic, quan aquest abocament no té res a veure amb el boom urbanístic, sinó amb unes obres en polígon industrial. Llavors el que demanem és que la motivació del punt s'ajusti a la realitat, que tots sabem què és i no cal massa, vull dir, és el que hi ha. Aquí fer literatura que diem que és culpa de l'Ajuntament no hi ha documentació, que algú em va abocar, entenem que no s'ajusta a la realitat i demanem que es corregeixi la motivació de la proposta. Si em permet, a veure, també no sabem si concretament és probable a terme. Aquí hauria d'haver un peritatge perquè digués si és una cosa o és una altra. Però jo crec que el punt és una manera de dir que era un moment en què diu... Bueno, perquè si no, no hauria peritat si és conseqüència d'això, és conseqüència d'una altra cosa. El que demano és que es tregui aquesta literatura i es pot posar dins dels antecedents o dins de la documentació de l'Ajuntament, que es canvi la motivació perquè no s'ajusta al que creiem que és la realitat. En un sentit o l'altre, eh? I amb el punt tercer és el mateix que el comentari. Bé, aquest redactat l'ha fet la tècnica, jo suposo que si és un informe l'ha fet una tècnica, no puc acabar si no puc identificar l'informe. Això no és un informe, no? A veure, això està extret, diguem, aquest expedient s'inicia a instància de la Direcció Facultativa de l'Obra, val? I la Direcció Facultativa de l'Obra el que fa és justificar el per què. I llavors la proposta d'acord l'únic que fa és recollir l'apartat primer de l'informe de la Direcció Facultativa de l'Obra. Si es vol canviar la proposta d'acord, doncs es pot canviar. Però llavors hem de determinar exactament quina proposta d'acord hi ha d'anar. Des de quina línia es vol suprimir fins a quina altra i votar les esmenes a la proposta d'acord i després votar la proposta d'acord. Però al final el que estem proposant acordar són els primers i segons. No estem dient si el redactat és correcte o si la documentació és... Estàs donant una motivació que no s'ajusta la veritat. Bueno, aquí estàs, diguem, a part expositiva de la proposta d'acord, pot ser objecte de proposta d'esmena, per dir-ho així. Si algú vol canviar o proposa canviar la proposta d'acord... La proposta que faríem és eliminar d'on parla la tècnica sota signant, fins a donar l'execució. Aquí diu que es va adaptar projectes obres i com a document de millores, durant l'execució de les obres s'ha detectat que el pas d'aigua tan tal. Vull dir, tota l'explicació aquesta que fa dels abocaments i que l'Ajuntament no hi ha documentació, és un pas previ per un projecte, buscar la documentació. No pots justificar quan vas a fer l'obra que has demanat documentació i no hi era. Això ho has de fer prèviament al projecte.
Jo m'imaginaria amb el segon, dos, tres, quatre, quatre, cinc, les cinc línies que hi ha des de sobre el codi de barres. Jo no us manaré un informe o una memòria de... Això és una motivació d'una proposta, o sí, eh? Això et dic que jo no... No, no ho tenim. Ho tenim. Ja està. Perdona, donat que quan ell va realitzar el projecte fins... Si tenen clar que no votaran, doncs no cal. No, votem, dic votem. Però si votareu que no, perquè heu dit que no es manareu, ja no cal. No, jo no he dit això. Jo he dit votem. No he dit el sentit del vot, crec. Sí, has dit jo no votaré que vosaltres manar això. No, jo no es manaré. Jo no es manaré una cosa que entenc. La cosa és que voti a favor. Ho havíem entès, ho havíem entès. Fins on has dit? On hi ha l'import dels 14.399, a sota que hi ha la tècnica, sí, des d'aquí que... fins on diu un gran nombre de documents incorporats de terres sobrants d'obres de la construcció. Llavors seguiria, posant, durant la reconstrucció de les obres s'ha detectat que el pas d'aigua però... 3 realment és de 3 metres. Si la tècnica va demanar o no la documentació, ho sabrà la tècnica, que és la que escriu això. Però això no és una justificació perquè el projecte... No, jo dic el que és. Si la tècnica s'ha designat, va sol·licitar documentació tècnica a l'Ajuntament perquè fa diferents passos d'aigua, quan la seva execució, un cop buscar la documentació de l'Ajuntament, es va donar que no existia la documentació, serà que la tècnica va voler preguntar, ho va buscar i dirà, no sé. Tu no pots justificar que el projecte... No, no estic justificant. ...que el projecte no conforma perquè... Ho justifica ella, jo no. Doncs, el tema de documentació. Jo sí que he hagut de posar igual que he posat altres, però llavors hem entrat un altre cop en el debat de la legalitat i de l'entrat i tal. Doncs, des de l'ahir, el marc que donava l'un de la construcció, jo en molts anys vam anar revisant un gran nombre de documents incontrolats de terra sobre la construcció. Això és un que pot fer, no? Sí, que ho voleu canviar. Si has canviat ara, no? A mi, jo crec que ho he tornat molt, perquè em sembla que no... No aporta res a la proposta, no aporta res a la proposta per a que hi hagi la documentació i l'Ajuntament no hi fos. No aporta res. Sí. Si no és una proposta política, doncs qui ho hagi fet ho modifiqui. Jo, com que no ho he fet, doncs jo no ho votaré. No sé si una proposta, les propostes són polítiques, però les presenta a l'alcalde, entenc que la presentació l'ha fet. Hi ha volat aquest escrit que... No ens agrada l'escrit de com està, però l'hem canviat. Tot fes fàcil, no? Bé, però si voleu, sumatem a votació la modificació d'aquestes esmenes que proposa la Cultura Opinió des de Bones Valls. Nosaltres som partidaris en el carrer. Això és un text que cal veure com a altra persona i que aquesta persona no hi és aquí i els seus arguments tindrà per regular-se d'aquesta manera. I a més, ens sembla que és absolutament irrellevant pel que estem intentant votar, que és arreglar uns dels perfectes que hi ha i que s'ha de posar a la plantilla. I per tant, si ho sumatem a votació de les esmenes aquestes, vots a favor de... N'hi ha una d'esmena, oi? És aquesta que has dit. Vots a favor d'incorporar l'esmena que proposa el grup d'opinió de les d'una part. Nosaltres també estem d'acord. Si es pot esmenar, el que diria més correcte seria més real. Però això que és important ser bé. Si la tècnica diu... Quan estàs buscant un document oficial, et dones una idea que no és la real. Però si la tècnica ho ha posat... i no està aquí per dir si és real o no és real, estem... Tu llegint això, em dóna a entendre que han sigut els veïns que han fet aquests documents quan es queden les cases. Algú que ha votat vostè... El 85% dels abocaments són d'on sabem on són, però l'altre 15% es van anar fent progressivament de forma diferent, quan es van obrir les barres per fer les aigua, quan es van obrir les barres per fer diferents instal·lacions, on tot... Quan aquí et diu que el que està dient és que els abocaments s'han anat fent de forma no sé què. Que la major part dels abocaments són els que van produir el 2006, doncs ja ho sabem. Però aquí el que t'està dient és que hi ha abocaments procedents de diferents èpoques, és que estem sempre amb la coma. I a més, si ho ha escrit un tècnic, jo no diré en contra del que ha dit un tècnic. Ell sabrà per tu ho ha escrit. Ja està, jo no ho he dit. No crec que interessant que consti en acte aquesta reflexió sobre això, perquè la veritat és que al 100% ningú té la raó, perquè ni és una cosa ni és una altra, és un conjunt de coses. Que sobre això, sí, però bueno, cadascú té la seva manera de redactar. I el rei eliminar el consell també retirar-lo. Sí, en aquest cas ja havia acordat. El punt 3 queda per unanimitat eliminat. Traiem el cas d'aquesta, que és que no podem fer res. Votem, estem votant a favor. Votem
vots a favor a incorporar l'esmena que proposa el grup d'opinió. Hem dit que eren 4 vots a favor, vots en contra a incorporar aquesta esmena. Abstencions. Molt bé, queda aprovat que s'incorpora l'esmena a la grup d'opinió de les Navarres Valls per 4 vots a favor, 2 en contra i 2 abstencions. Molt bé, doncs moltes gràcies a aquest... Havíem de votar la proposta. La proposta, sí, perdó. Vots a favor de la proposta del punt número 5 de l'ordre del dia. Molt bé, queda aprovada per 8 vots a favor. Aquest era l'últim punt. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència i que tingueu un bon dia de Sant Jordi.